Tradicionalment, l'Olleria ha sigut un poble autosuficient, amb una economia sostenible i un gran sentiment d'unió i col·laboració ciutadana. Així ha sigut i així volem que continuï sent, amb l'esforç de tots. Des de l'Associació de Comerciants de l'Olleria vos convidem a participar del comerç local i a compartir la seva riquesa. Perquè són els nostres veïns, els nostres amics, la nostra família. Perquè estan molt a prop de tu. Perquè ofereixen productes i serveis d'alta qualitat. Enganxa't al comerç local, perquè l'Olleria creix amb tu. T'has preguntat què passaria si de sobte desaparegueren tot tipus de comerços que formen l'associació? Carnisseries, papeleries, estils del poble? Perquè l'Olleria també és qualitat, enganxa't al comerç local. Què aconseguim si estem units? Un comerç local més sòlid i més fort. Una major confiança en nosaltres mateixos. Més especialització i innovació en els nostres serveis. Més oportunitats per als nostres desocupats i també per als nostres emprenedors, motor del futur comerç a l'Olleria. Comprant als comerços de l'Olleria aconseguim beneficis econòmics i socials per a tot el poble, ja que es manté el cicle econòmic. Per evitar desplaçaments totalment innecessaris. Per un comerç just amb proveïdors i amb els clients. Perquè el que compres a Olleria es queda a l'Olleria. L'Associació de Comerciants de l'Olleria és una proposta de present i també de futur. Per a tu, per tots nosaltres, per l'Olleria. Jo sóc d'Olleria i sols em maquilla Olleria. Y la historia se repite, no te cansas de mirar. Tots els que coneguem Olleria sabem que fa molts anys, sobretot en els anys 80, era una població eminentment industrial, on teníem tot tipus de sector. El plàstic, la cistelleria, el mimbre i sobretot el vidre. El vidre tenia unes empreses que abarcaven a més de 1.000 treballadors. En l'actualitat tot això pràcticament ja en aquest moment i molt poquet a poquet ha anat desapareguent. I tot això ha derivat en algo que és important. Ha derivat en el tema del comerç. La gent és emprendedora i a poc ha anat tinguent que subsistir. El comerç de l'Olleria és ara un puntal molt més important del que ha sigut. Per tant, deguem d'apoyar-lo i deguem de viure així en Olleria el comerç. Deguem de viure Olleria. Hace tanto tiempo ya que nos ha cruzado el viento y ya ves, aún seguimos durmiendo. Te vas a quedar més, ¿vale? Despertar. Enganxa't al comerç local, perquè t'ho mereixes.